Ei, hola, bon dia. Episodi que, en lloc d'aclarar-te les coses, doncs fa que et facis més preguntes, perquè el passat de l'Ymir és super raro, no? O sigui, era una nena abandonada que la trien perquè sigui reina i llavors no sé qui l'ataca, l'executen perquè es converteixi en un tità i llavors diuen que s'ha passat 60 anys voltant per fora les muralles. No entenc. I llavors, l'Eren, o sigui, en Reiner diu no sé què de l'Eren, que és el coordinador. Vull dir, què vols que coordini l'Eren? Si és un ninyato que no se sap controlar ell mateix. I la Krista, ja em diràs tu com pot ser tan important. O sigui, no sé per què és tan clau, saps? I quina relació hi té amb l'Església i per què l'Església té tant de poder, saps? Com per... No sé. Jo aquí veig sobretot un problema de comunicació. Si en Reiner i en Bertolt expliquessin les seves intencions des del principi, saps? No caldria tanta matança, saps? No, te'n vas allà i dius, necessitem la Krista perquè és una persona important, podem parlar amb ella, i dius, sí, no sé què, i ja està, i s'acaba, saps? Però, clar, no sé per què ho han de fer així amagat, a males, saps? Perquè, des del seu punt de vista, el món se'n va a la merda, saps? Vull dir, ja no cal que mantinguis res en secret, perquè, total, no tens res a perdre, saps? Doncs ho expliques i ja és més fàcil tot, saps? No sé. Ara l'Ymir ha capturat a la Krista, ha fet... I a veure què fan. Però... Vinga, ens veiem al següent episodi. Vagi bé.